cada dia més tenim molt clar que el món casteller, a més de millorar el rendiment físicament, també hem de millorar el que en diem el cap, no? Per assolir reptes que volen les colles, per superar reptes personals, però quin paper juga específicament l'aspecte mental en els castells? En parlarem amb la Lourdes Carrascón, coach de psicologia de l'esport, i amb en Miquel Torregrossa, catedràtic de psicologia de l'esport. Benvinguts a tots dos. Gràcies. Lourdes, Miquel, tenim claríssim, no?, que els castells hi juguen un paper fonamental, el que en diem el cap, no? Diem, això és tot cap, el gran pare és el cap. Però sembla que no hi dediquem els mateixos recursos o la mateixa atenció que la preparació física en si. Què passa amb la preparació psicològica dels castellers i castelleres? Qui vulgui dels dos. Poder primer ell com a catedràtic i que domines més aquest tema de l'esport, Miquel. No, la preparació psicològica és igual d'important que la preparació física, que la preparació tècnica. Abans heu parlat de preparació física, és un aspecte fonamental. La psicològica és una part també molt important, que a mi m'agrada particularment que estigui integrada. A vegades tendim a compartimentar-ho tot per parts. Jo abans escoltava el preparador físic i crec que és molt important que ho treballem tot de manera integrada. Per tant, jo el que crec que s'ha de fer és incorporar la preparació psicològica dintre de la preparació general, tant d'assajos com d'actuacions. I potser a vegades sí que hi ha, no?, hi ha una actuació però d'una forma més reactiva, no? O pensem en aquesta psicologia dels castells d'una forma reactiva per una situació que s'ha donat, una caiguda, no?, gestió de la por. Fem bé en actuar aleshores? O hem d'actuar aleshores i en algun altre moment? El que sí que és important és separar la part de la psicologia, no?, la part clínica de la part esportiva, no, Miquel? Vull dir, són dos temes diferents, no? Com una cosa clínica, hi ha un problema d'allò, i en aquesta part dels castells ens agrada pensar els castells com a esport. I llavors, per això, aquesta psicologia de l'esport. Ha passat en aquell moment alguna cosa, actuar lo just perquè no vagi a més. Després, si això veiem que el castell o els components d'aquell castell arrastren alguna cosa, llavors ja es prepararà. Val? Però la psicologia s'ha d'aprendre sempre des de temporada. Al igual que un preparament físic, tot com farem una actuació castellera, tot aquest tema de coses es fa d'inici de temporada, no en aquell moment per aquella cosa puntual. Efectivament, quan més treballes de manera preventiva, més monitoritzat tens els processos de motivació, activació, etc. Llavors menys has d'intervenir normalment de manera curativa quan hi ha un problema. Com diu la Lourdes, quan hi ha un problema, tocar el menys possible, intentar solucionar-lo, però sempre intentar treballar perquè no torni a passar. Per tant, hem introduït aquest concepte clau, no?, que és la prevenció, sí? que a vegades és el que costa dedicar-li aquest temps, no?, o que costa més visualitzar-ho abans, és molt fàcil després, no?, però costa visualitzar-ho abans. Si pensem, per exemple, en la canalla, que a més de ser un col·lectiu particular o especialment complicat, perquè doncs, n'hi ha uns que pugen més que els altres, malgrat estar dins del mateix col·lectiu, què hauríem de tenir present per treballar aquest aspecte psicològic? Què i com hauríem de fer-ho? Per mi és fonamental que els equips de canalla tinguin coneixements de psicologia. Normalment, en psicologia a l'esport i en esport d'iniciació sempre diem que el que millor són els esportistes i que, per tant, la feina s'ha de fer sobretot amb entrenadors, amb famílies, etc. Llavors, en un casteller, els equips de canalla serien molt interessants i em consta que en molts casos hi és, que hi hagués gent amb preparació i amb coneixements per poder fer tota aquesta gestió psicològica de la canalla, que a més per l'edat en què estan és particularment delicada, diguem-ne. Això que deies tu, no? Els que pugen, els que no pugen, som canalla, no som canalla. Nosaltres tenim tres filles que feien castells i a vegades han pujat, a vegades no han pujat, i tota aquesta gestió és fonamental. Hi ha alguna manera de planificar-ho o se us acudeix alguna exercici, estratègia concreta
per treballar aquests desequilibris entre canalla o per treballar en concret, per exemple, una estructura o certa por a una estructura en concret, des d'aquest punt de vista preventiu? Com a por sempre, la por existeix si ha passat alguna cosa prèvia. Si no, en principi, la canalla per si, la por com a tal, no. La canalla com més aprenen és amb el joc. Jo tinc bastant clar amb aquest tema. Aprenen una sèrie de rutina, una sèrie d'anar a repetir, pa, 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 i en fi. Si la canalla no puja, no hi ha castell. Això ho tenim claríssim tots. Llavors, com diu Miquel, no? A banda, parlar amb la família, parlar amb l'entorn més proper quan estan fent aquell castell i tot, i que no hi ha problema, vull dir, no hi ha límits. Si comencem a dir, ai, però vigila quan arribis aquí, ah, però vigila quan facis allò, la canalla no, ja comença a pensar, què està pensant? Què no m'acaben d'explicar? Que m'estan dient vigila, compte, perquè ho fem amb la canalla. Vigila, no, perquè prendràs mal. I ens afina el tis, oi. Si no els hi... Home, amb cura també, evidentment, no? Que estan fent un castell. Però si no hi ha aquestes limitacions i s'ha treballat sempre prèviament, el dia del castell, no, la part de la psicologia no intervé. És abans que s'ha fet tota aquella feina. Jo crec que una altra cosa que pot ajudar molt és fer comunitat. És a dir, que tota la canalla se senti part de la colla, que tota la canalla se senti part d'aquell castell, independentment de que pugi o no pugi, que acompanyi a la gent, als que pugen en el castell, que els portin, que estiguin amb l'equip de protocol. Abans parlaven amb el tema de la preparació física, de l'activació, de l'escalfament. Per exemple, la nostra colla fa uns anys es feia tot un joc d'escalfament amb la canalla, que el feia tota la canalla, independentment de que pugi o no pugi. No? I aquesta sensació de crear comunitat i de fer-te sentir que ets part del castell, pugis o no pugis, és fonamental. Correcte. I la canalla hi ha un dia que creix, no? Creix i baixa de pis. Se n'ha parlat molt, tots tenim identificat aquest moment com un moment crític a nivell de motivació, de vincle amb la colla. Com podríem treballar aquest moment, no? aquest canvi? El que ha dit és fonamental, no? Miquel diu, és part de, ser part d'un equip, ser part d'una colla. En el moment que et donen una camisa ja ets part d'aquell equip, ets part d'una colla castellera. Tan important és l'enxaneta, l'acotxador, com les crosses, que parlàvem abans. La figura menys visible, la colla de baix i la pinya, que sembla que no formi part, però sense ells no fem res. Doncs en el moment que comences a baixar, perquè en aquest cas estan creixent i on ja van baixant de pisos, continuen sent tan importants o més, ¿vale? Perquè ja han viscut el castell des de dalt i van fent pis, i jo els dic, ostres, la meva part és molt important, perquè sé ara el meu company que puja al pis de dalt, que jo hi he estat, què se sent, ¿vale? I on és anar sent, és que és fonamental, no, Miquel? Ser part de... Sí, a mi és veritat que el tema aquest de la transició del pom de dalt al tronc o a no pujar és un tema que des de sempre m'ha semblat dels més importants al món dels castells. De fet, és una de les coses que nosaltres treballem en el món de l'esport, a l'equip de l'autònoma, que és la transició de júnior a sènior, per exemple, en l'esport professional, els que arriben, els que no arriben, i sempre he vist un paral·lelisme molt important amb aquesta baixada de pis, i em sorprèn que el que jo conec és de les coses que no es preparen i no es treballen massa preventivament, i que crec que és una cosa que seria importantíssima d'anar treballant i d'anar preparant a les castelleres i els castellers, que a més és una transició que es dona en un moment, no és només una transició castellera, és una transició castellera que a més es dona en un moment de la vida d'aquestes personetes que estan en plena adolescència, que no sé què, que no sé quant, i llavors s'ajunten tota una sèrie de coses que jo crec que seria molt interessant tenir en compte entre totes i tots. Potser a vegades aquest aspecte que dèieu, no, ara que deies, els que tindré a sobre, no, aquest paper de l'apadrinament, de la mentoria, no? Tant sigui perquè segueixes pujant i proves de tronc i ensenyes com per què no, però pots, en certa manera, passar a formar part d'aquest acompanyament dels més petits, no? Amb aquesta intenció de mantenir aquest lligam amb l'equip de canalla. S'ha de tractar de forma diferent l'aspecte psicològic d'algú que comença a fer castells, ja parlant dels adults, d'algú que ve de pom de dalt amb algú
que és nou, que s'incorpora i s'incorpora a una posició de segons o terços? Per mi és claríssim, però més que segons o terços, sobretot quartes i quintes. No és el mateix les quartes i quintes que baixen de dalt del castell que les quartes i quintes que comencen a colla universitària i aprenen a pujar castells amb 20 anys. Són dos mons diferents, perquè hi ha tot un aprenentatge previ que la canalla que baixa té, que és invisible moltes vegades, però que és fonamental. I a vegades es vol córrer massa i no es poden recuperar molts anys de castells amb 3 mesos d'assajos. Tampoc a nivell psicològic, no? A com afrontar, no, un castell que va malament, no? Caigui o no, però una caiguda. No, però tota una història que hi ha al darrere, que has començat des de petit i has anat baixant de pisos, no? I llavors dius, ostres, aquella vegada vam intentar un Santa Úrsula i no vam aconseguir-ho, de les persones que s'incorporen, que potser ho han estat veient com a públic, vull dir, no tenim per què pensar que no, però alguna cosa els hi ha creat atenció per dir, vull formar part d'aquesta colla. Però no es viu igual dins d'una colla que de públic i com a aficionat. La qual cosa no vol dir que no es pugui arribar a fer. Evidentment. Es pot arribar a fer, però el tipus de treball que has de fer amb un tipus de persona i amb l'altre és molt diferent. I probablement hi hagi colles on passa més, no? Aquestes noves incorporacions, potser no? Fora de zona tradicional, no? Gent que s'incorpora en qualsevol moment de la vida pràcticament a fer castells. De qui potser es parla massa poc és del nucli, la pinya, no? Sobretot en els castells grans. El que aguanten, per exemple, posicions com crosses o baixos, per exemple, com es pot afrontar aquesta part, no? Un punt de resistència, de, no? És una, per ells és un, el castell és per qui és gairebé més llarg, no? Com es pot afrontar en aquestes posicions concretes? Bon, qualsevol. No sé, jo vaig aplicar tot l'arsenal de tècniques psicològiques que he après durant tota la meva vida. És evident, jo vaig començar a fer castells amb 39, 40 anys i de cop i volta em vaig veure de baix de castells de 8, de segon tapat en castells de 8 i de 9 i sí, és important estar centrat, preparar-te molt físicament, psicològicament. Jo recordo les setmanes abans dels primers concursos que vam anar, que era cada dia anar al SAF i fer físic i fer psicològic i tenia unes quantes tècniques preparades de visualització i clar, és molt important. La preparació psicològica en aquestes posicions és fonamental. Hi ha gent que per formació o perquè ho hem treballat tenim una sèrie de tècniques que podem aplicar. Llavors jo conec molts castellers que intuïtivament apliquen molt bé moltes tècniques psicològiques, no? Perquè si no és molt difícil d'estar allà tanta estona. No, veus molts castellers que et diuen jo tanco els ulls i me n'oblido del que està passant al voltant, no? Jo no sé a vegades ni per on va el castell, jo allà... Clar, no? Però això depèn de com siguis. Sí. Perquè hi ha gent que necessita això i hi ha gent que necessita sentir les gralles i tenir molt clar en quin moment està el castell. I per això és molt important conèixer els equips que tens de baixos i crosses i contraforts i agulles. El nucli aquest del baix és molt important de treballar-lo, d'intentar treballar-lo de manera dintre del que es pugui estable, no canviar cada assaig, no canviar cada actuació, perquè es creen una sèrie de complicitats i de dinàmiques que són molt interessants d'explotar. Això que deies de la visualització, hi ha alguna manera d'incorporar aquesta visualització a l'assaig? Aquesta visualització psicològica a l'assaig? Més enllà d'això que deies, no? D'abans d'una diada, visualitzo el que passarà, es pot incorporar en certa manera o intentar simular aquesta situació que viuràs en el moment de la diada, que sempre comporta més estrès emocional? És el contrari, és a dir, quan no ho has de fer és a la diada, diguem-ne. A la diada ja ho has de portar treballat de casa. Tu has de tenir les teves rutines tant d'assaig com de preparació psicològica, no? Per exemple, depèn de quin castell hagis de fer, doncs l'assaig abans portava la camisa de plaça, la que portaria a plaça, no la d'assaig, perquè l'agafada, doncs, no és la mateixa amb una camisa que amb l'altra, llavors
totes aquestes coses, el preparar-te físicament, el preparar-te tècnicament i el visualitzar com creus que ha d'anar al castell, ho fas a l'assaig i després, si a l'assaig ho tens controlat, ho portes a plaça, si no, no. Molt bé. I una persona, o a vegades persones, que aguanten moltíssima pressió, fins i tot encara que no estiguin a l'estructura, no? Parlem dels caps de colla i els membres de l'equip tècnic. L'any passat, des de coordinadora de Colles Castellers, proposàvem un taller sobre la gestió del burnout, no? Precisament que aguanten aquestes persones en concret. Com els hi podríem donar eines a aquestes persones que realment en alguns moments la pressió és purament tota emocional i psicològica? Un establiment d'objectius, no? Uns objectius primer a curt termini, mig i llarg. O sigui, saben que han d'anar aconseguint a poc a poc la suma de tot allò és el que els portarà a fer el total, el que vulguin de temporada. Llavors, per evitar el cremar, a vegades es crema quan no sap ben bé cap a on ha d'anar o què hem d'aconseguir, o són tot queixes, crítiques, sembla que no avancem, sembla que avancem, sembla que sí, però ara resulta que no venen a entrenar. Clar, són com a cap de colla, no? Reben tota la informació de tot i cada un dels membres i llavors arriba un moment que diuen ja no sé si ho estic fent bé o ho estic fent malament. Llavors, si ells tenen clar què s'ha d'aconseguir i si el tempo és el que estan marcant i s'està assolint, això ajuda, no dic que sigui la solució, no? Malauradament, però dius, ajuda moltíssim a dir estem fent la feina ben feta i ho anem aconseguint i sobretot transmetre aquesta tranquil·litat a colla, perquè és la suma de tots. No? A vegades un pregunta quin és un bon equip, doncs la suma de cada un dels integrants. Vale? Hi ha un bon jugador, hi ha un bon casteller, no, és la suma de tots ells que aconseguim que sigui un bon castell. Per mi, l'equip tècnic és un equip més, un col·lectiu més en els quals, dintre el qual el tema de la gestió psicològica és fonamental. La meva sensació és que hi ha bastanta diferència entre colles de zona tradicional i colles de zona no tradicional a l'hora de plantejar com són els equips tècnics i si es preparen o no es preparen. Evidentment no els conec a tots, però la sensació que tens quan vas per les places i quan parles per gent i tal, és que això, que a zona tradicional les estructures són com més individuals, més el cap de colla té més pes i tal, i en canvi a les zones no tradicionals es fan models més d'equip, de treball, etc, etc. No? Sigui un o sigui l'altre, la feina psicològica amb aquesta gent és fonamental, fonamental. Tant quan no surten els castells com quan surten. Perquè de la psicologia moltes vegades només ens en recordem quan les coses surten malament, no? I quan hi ha problemes i tal i qual. Quan les coses van bé, també és molt important treballar perquè així aconseguirem que continuïn anant bé més temps. I què hauríem de fer a les colles, a nivell psicològic, que no estiguem fent? Què podríem incorporar, no? Tot, no estem fent res. La confiança, poder, no? La confiança amb la part de la psicologia. Que confiïn una miqueta més, sobretot amb la vessant que et deia, no? La diferenciació. No és una part clínica, no és perquè ben sé que estem tronats, no. És part esportiva. No? És un entrenament no físic, sinó que és més aviat de cap, de dir, centrem-se i què hem d'anar aconseguint. I si a poc a poc es va introduint, no? Aquesta part de la psicologia, o si volen donar-li un altre nom, és igual, però que sàpiguen que un bon treball mental a vegades és mantenir un cap fred i aconseguir aquests objectius de castells tan macos com es fan. Si aquesta confiança a poc a poc va entrant allà i va arrelant i formem part d'aquesta pinya i anem pujant amunt, penso que seria una part positiva. Sí, jo crec que s'ha de tenir la mateixa confiança i la mateixa consideració per la psicologia que es té per qualsevol altre dels aspectes, el que dèiem abans del tema físic, el tema d'alimentació, etc, etc. Ni més ni menys. Jo també intento fugir quan sento no, els castells el 90% són mentals. No és veritat. No és veritat. És a dir, els castells, quan tens un molt bon físic, quan tens molta gent, quan cadascú sap el que ha de fer, tens molt bona tècnica i sabem, llavors la part psicològica pot fer una diferència molt important, igual que en el tennis, igual que en qualsevol esport, però no m'agrada donar-li ni més importància de la que té, ni tampoc menys. No? En psicologia a vegades també tenim aquella cosa de que de psicologia tothom creu que en sap molt, no? Vull dir que no li cal. Llavors a vegades sí que és veritat que el que està bé és
informar-te amb professionals, deixar-te assessorar i després tu fas el que consideris oportú, però igual que tothom té clar que no es posa a fer preparació física sense consultar abans un bon preparador físic, doncs quan un es posa a fer preparació psicològica és important també consultar una professional o un professional de la psicologia. I segurament una miqueta de temps, no? Aquesta consideració, si li donem aquesta consideració, segurament trobarem aquest temps que a vegades necessitaries, no? Per dedicar-hi, que a vegades la sensació, no, dels assajos és que tot va tan clavat, no? I el temps que tens amb la gent que tens a l'assaig va tan clavat que no pots perdre'n per certes coses on potser no hi posem el focus, no? I ja per anar acabant, hi ha una fórmula màgica per mantenir la motivació de la gent durant tota la temporada? Per mi hi ha dues coses que són fonamentals. Una és no mentir i l'altra és treballar basat en dades. Dades a l'assaig, dades d'actuació, i no mentir, no generar falses expectatives. Hi ha algú que arriba i pensa que no ha fet mai castells i pensa que en dos dies estarà pujant. Explicar molt bé les coses, i no mentir. Hi ha una altra cosa que és molt important en els castells, és que nosaltres només veiem el que passa quan hi som, no quan no hi som. No? Llavors hi ha vegades gent que ve, no ve, i després va, no va, però no sé. I per tant, dades, Excel, bases de dades, tal. Escolta'm, has vingut a tots els assajos, puja aquest o aquesta perquè ha vingut més a no sé què. Llavors, no mentir mai a ningú i generar unes expectatives raonables, tant individuals com col·lectives, és la manera en què tu pots mantenir la motivació de millor manera. Molt bé, doncs moltes gràcies a Lourdes i Miquel per acompanyar-nos avui. Recordeu que aquesta conversa forma part d'una sèrie de vídeos sobre preparació física i castells que podeu trobar al canal de YouTube de la coordinadora. Moltes gràcies i fins aviat.